És una gerra de fang fabricada a l'estil dels hiverns, plena de vi cultivat, collit i piat, com fa 3 mil·lennis, tapada amb guix i suro a l'interior. Fa només 3 mesos que s'hi conserva el vi i és la prova de foc. Avui s'obriran 3 de les 12 gerres plenes de vi el setembre passat. Llavors van fer el primer pas, la premsa artesanal amb els peus del raïm de la veritat ull de llebre vermat al mas dels frares de Constantí, utilitzant els mètodes ancestrals. Ara, finalment, arriba el moment d'omplir la copa i fer el primer tast. La sorpresa és molt, molt agradable perquè, clar, estem parlant d'una elaboració sense sulfit, sense cap tipus d'additiu, i llavors el risc de que el vi estigués, que no fos vi, sinó que fos vinagre, era enorme. Llavors la impressió que ens dona de color està una mica evolucionat, està una mica tirant cap a notes teula, però encara ha mantingut un color bastant raonable per ser un vinagre. I després, en aroma, notem una mica les notes característiques d'un vi que està començant a enranciar-se. L'estudi experimental neix d'una col·laboració entre la Facultat d'Enologia i el Departament d'Història de la Universitat Rovira i Virgili. Com s'ha fet aquesta setmana, cada 3 mesos s'obriran 3 gerres fins a arribar a la barema vinent. Així se sabrà el grau de conservació i fermentació natural d'aquest vi. L'interès no és fer-lo, perquè fer-lo és molt fàcil, sinó després veure què passa, perquè, clar, tu imagina't, fa 2.500 anys fan vi una vegada, i llavors això els hi ha de durar 12 mesos. I normalment quan fas analítiques o per les referències que tenim arriba un moment en què apareixen uns additius, sigui herbes, sigui una altra cosa. La idea és, això es posava perquè el vi era tan dolent que ho havien de posar, o es posava perquè hi havia una ritualitat que implicava que el podies barrejar en altres coses? Clar, aquest experiment ha de servir per veure si el vi aguanta. En total s'han elaborat 600 litres de vi negre, una oportunitat pels futurs enòlegs i historiadors de fer un viatge en el temps i conèixer les tècniques d'elaboració que han fet del vi un producte preuat al llarg de la història de la humanitat.